Bueno, primer unboxing del canal, que m'ha arribat aquest paquet. Anem que hi ha de dins. Bueno, un mando cub, que en Tomeu justament m'ha pegat la trola i no mireu. Ara, no sé com obrir això exactament, però bueno. No m'han de fer emprenyar perquè hi haurà per tot, però bueno. Això... Ja ho he romput tot. Vale. També li hagués pogut llevar cero d'aquí, que també és retrasat mental. On d'ell, tio. Me faré un corte perquè això... Bé, no, vale. Aquí tenim el mando. Mare meva, va, senyor Pepino. Los gatillos. Mira, ¿ves? Les palanques, que són així. Està bastant xulo, amb els topes. He de fer molt poc recorregut. Amb aquí el nom, dorat. Amb els botons en vermell i groc. Amb els botons bala. I la vera... Pepino, mare meva. Amb els joysticks són de Play 4. No sabia si demanar-los de Play 3 o de Play 4, però bé. Ja veig un desastre, tio. Mare meva. Bé, i aquí ve el logo de l'empresa, que se diu Competitive Controllers Spain. Surt aquí. I veig que em ve una targeta amb un calendari, que no l'emplearé per res. I... Hago al lado. Això que és? Ah, lo de l'envío i tal. No res més, no? Bé. Aquí ja ho pones. Ara se n'ha anat corrent, perquè bueno. Ah, no ho veig. I té collons. És increïble. Ah, no, vale. Té aquí la cartera. Com a variantes, mare meva. Quin mando més pepino. Està aquí. El preu. 157 euros. Però bueno, ara ja estan pagats, ja hi són. No passa res, però mare meva. Tot personalitzat aquí, pepino. La veritat és que m'encanta. El nom està en relieve. I bé, no me puc queixar. Quin desastre, tio. Bé, espero que vos hagi agradat això. De revés.